Benvingudes, benvinguts una vegada més a 11 Podcast. Avui parlem d'11 Recomana perquè 11 recomana un nou producte. A través d'un proveïdor holandès apropem a la nostra comunitat al món de les criptomonedes. Qui és aquest proveïdor? Doncs és Bitbavo, un exchange, que se'n diu, és a dir, una casa a canvi amb més de 190 monedes digitals. Per conèixer una mica millor com funciona aquesta plataforma de criptomonedes i quins avantatges ofereix per la gent d'11, parlem amb l'Oriol Blanc, que és mànager d'afiliats pel mercat espanyol i francès. Oriol, benvingut. Hola, bon dia, Toni. Què tal? Molt bé. Escolta, la primera pregunta és òbvia. 11 recomana Bitbavo. Explica'm tu, si us plau, què és Bitbavo. Vale, doncs per començar, Bitbavo és un intercanvi o un exchange, com es diu en anglès, de criptomonedes. És a dir, qualsevol persona pot venir a la nostra plataforma i comprar i vendre. La diferència que té un intercanvi amb un broker, que és una confusió que té molta gent, és que en un intercanvi tu sí posseeixes les criptomonedes. És a dir, si compres Bitcoin, pots utilitzar Bitcoin per la red de la blockchain. En canvi, si compres Bitcoin en un broker, simplement tens un dret que diu que tens el Bitcoin, però realment no el pots utilitzar com a tal. Val, Oriol, has dit broker, retail i exchange, i crec que hem perdut ja 50 persones pel camí que no han entès res. Què vol dir això? Una persona que no sigui experta en criptomonedes entendrà alguna cosa? La plataforma és senzilla d'utilitzar? La plataforma és molt simple i és el nostre lema, no? Simplicity Powerful, que la intenció és fer que tot aquest món sigui una mica més simple i puguis navegar d'una manera segura, no? Perquè avui en dia la majoria de plataformes són molt complexes, costa bastant entendre com posar operacions de compra o de venda, i en Bitbavo la veritat és que és molt simple, té una aplicació per principiants i bueno, a través de 11 ja explicarem una mica com fer-ho. Per tant, què puc fer amb Bitbavo? Puc tenir diverses criptomonedes per fer-ne què? Com a reserva de valor o com... Per què? A Bitbavo pots comprar, vendre i tenir criptomonedes com a reserva de valor. També les pots transferir a la blockchain, és a dir, pots comprar Ethereum i d'Ethereum pots passar-te a qualsevol red que estigui de la blockchain d'Ethereum i a partir d'allà podries comprar un NFT, interactuar amb tot el món de la blockchain. Avui en dia sí que és veritat que és molt poca gent la que està interactuant amb la Web3, però a mesura que anem avançant serà més normal i les pàgines web, tot anirà cap al món digital, per tant les criptomonedes acabaran jugant un paper molt important. Tot això que expliques pot sonar nou a la gent que no hi estigui acostumada. Hi ha informació a través de la plataforma Bitbavo per acompanyar la gent en cadascun d'aquests processos? És a dir, aquí hi ha una formació, una necessitat d'entendre com funciona tot plegat. Això ho trobaran disponible a la plataforma? A la plataforma tenim, per exemple, un curs, un blog, on una mica t'introdueix en tot el món de les criptomonedes, però no hi ha un curs traduït al català o a l'espanyol on expliqui com fer-ho. Però bueno, la intenció amb 11 és crear una mica tota aquesta comunitat i d'alguna manera educar la comunitat perquè pugui operar en aquest sector d'una manera més segura. Efectivament, la nostra gent que estigui tranquil·la, que saben que nosaltres ens dediquem a produir continguts d'educació financera i ara que ens introduïm en les criptomonedes ja tenim publicats diversos articles, ja tenim publicats diversos cursos i anirem aprofundint i explicant com utilitzar Bitbavo. Hi ha una cosa molt interessant per la nostra gent, que és que perquè puguin tafanejar sense riscos, sense haver-se de jugar els seus diners, doncs i Bitbavo ofereix una promoció per la gent d'11. Com funciona això? Correcte. Doncs únicament per la comunitat de la plaça d'11 oferirem 20 euros per cada usuari perquè pugui utilitzar i provar la plataforma sense que hagin d'invertir els seus diners per adelantat. Llavors, amb 20 euros doncs, pots provar com comprar Bitcoin, per exemple, i d'aquesta manera doncs, aprens i pots crear totes aquestes operacions sense posar els teus diners en risc.
Per aconseguir això, diguéssim, has d'entrar a Bitbavo, diguéssim, a través de l'enllaç de registre que tindrem a on es recomana i aleshores fer el procés de registre a Bitbavo i quan et transfereixis el primer euro, un sol euro, doncs ja tindràs accés a aquests 20 euros per començar a tafanejar dins de Bitbavo. Una cosa que és important, és segur operar amb Bitbavo? Puc perdre-ho tot? Dic perquè és veritat que el de les criptomonedes sembla que és un mercat molt volàtil i fa una mica de por. Doncs sí que és veritat que pots perdre valor. Al final, les criptomonedes són actius més volàtils de lo que podria ser altres actius com, per exemple, l'or. La causa és perquè el mercat de capitalització és molt menor, per tant, la volatilitat és molt més alta. Ho podries perdre tot? Seria complicat, hauries d'invertir en criptomonedes amb molt poc, mercat de capitalització i al mateix moment criptomonedes que acabessin anant a zero. Les probabilitats són bastant baixes perquè al final, si agafes una mica els 3-4 anys d'història que té Bitcoin, sí que ha pujat i ha baixat en un rang bastant important, però sembla ser que no se'n va a zero. Llavors, perdre-ho tot és complicat, però sí que és veritat que hi ha un risc. Per tant, és important seguir una mica tota la macroeconomia i veure una mica cap a on va el sector de les criptos. Quin consell donaries tu? Com puc saber si una criptomoneda és fiable o no? Hi ha bastants motius. Al final, cada criptomoneda està linkada a un projecte. Per tant, si el projecte és un projecte que està anant bé i té futur, és possible que la criptomoneda segueixi creixent amb el projecte. Tot i així, hi ha moltes altres coses que s'han de tenir en compte, per exemple, que l'equip estigui treballant en el projecte, que la criptomoneda tingui uns tokenomics, que els tokenomics seria una mica l'economia del token, el token seria la criptomoneda del projecte. També tenir en compte si la criptomoneda és inflacionària o deflacionària. Hi ha moltes variables, la veritat és que és un món molt gran, però la recomanació principal seria com més gran i més capitalització tingui una criptomoneda, més segura és. I com més història tingui, també més segura és. Per això molta gent diu que Bitcoin, al ser la primera i al ser la més gran, és la més segura, seguidament d'Ethereum. A nivell de seguretat també cal parlar del cibercrim, perquè augmenta, diguéssim, de manera descontrolada, perquè la policia no té prou efectius per fer un seguiment dels cibercriminals prou exhaustiu. Aleshores, com es protegeix d'això Bitbavo? Bitbavo està registrat al Banc Central dels Països Baixos, és l'exchange número 1 dels Països Baixos, però, a banda, quines mesures de seguretat té per als seus clients? Doncs Bitbavo és un exchange centralitzat. Això és molt important mencionar perquè hi ha una diferència entre exchanges centralitzats i descentralitzats. En el cas de Bitbavo és una empresa, és un exchange centralitzat, és a dir, tu pots comprar criptomonedes i no passa res si t'oblides de la contrasenya perquè Bitbavo té les teves dades i les pot recuperar. En canvi, si tu operessis en un exchange descentralitzat, com per exemple Uniswap, tu ets el responsable de les teves contrasenyes, de les teves criptomonedes. És a dir, si perds les contrasenyes, si fas alguna malament, és molt fàcil que et hackegin la compte o que et hackegin la wallet, que se li diu, i et quedis sense criptomonedes. Bitbavo, en aquest cas, vol portar la seguretat a un altre nivell i, per tant, tenim les criptomonedes en wallets fredes, que se li diu, que és una mica... és com si tinguessis les criptomonedes offline, fora d'internet. Per tant, els hackers no tenen accés a aquestes criptomonedes. I això és una mesura que realment la utilitzen tots els exchanges, però una cosa que té Bitbavo, a més, que a dia d'avui diria que cap exchange ho té, que és un fons de garantia de 100.000 euros en cas de que una persona accedeixi a la compte sense la teva autorització. Doncs està bé saber això de les carteres fredes, és un punt extra de seguretat, sens dubte. A més, però, ja entenem que les criptomonedes poden ser utilitzades com a reserva de valor, una mica per diversificar l'estalvi i tenir en compte doncs, això, que les monedes fiduciàries doncs, poden anar perdent valor, però
es poden començar a utilitzar les criptomonedes per a les compres del dia a dia o encara no? Sí, la veritat és que depèn molt dels països. Hi ha països que s'utilitzen molt més que d'altres, per exemple, a Bali, a El Salvador. Hi ha països que ja actualment és algo molt normal. Aquí a Holanda, per exemple, no ho he vist tan comú, però a poc sí que s'està començant a regular i a utilitzar les criptomonedes com un mètode de pagament. El que hi ha que tenir en compte és que les criptomonedes, la seva finalitat no és acabar comprant béns i serveis reals. La seva finalitat és més enfocada a comprar productes digitals o serveis digitals, no? La finalitat de Satoshi Nakamoto, que va ser una mica el creador de les criptomonedes, era el peer-to-peer electronic cash, que significa diner digital de persona a persona. És a dir, si vols enviar diners a una persona que viu a l'altra punta del planeta que no està dins el sistema bancari, només amb un telèfon mòbil i connexió a internet ja podries fer una transferència a través de la blockchain. Però sí, la veritat és que cada cop hi ha més adopció i cada cop hi ha més tendes, hi ha més marques que accepten les criptomonedes com a mètode de pagaments. I per tu, quins avantatges tenen les criptomonedes respecte a les CBDC, per exemple, o fins i tot respecte a les monedes fiat? La CBDC és un tema que està una mica creixent molt perquè tots els països estan a la carrera de veure qui crea la CBDC que domini una mica el planeta, no? Perquè ara està el dòlar digital, l'euro digital, el yuan digital. El CBDC, el problema que tothom li veu és el tema de la privacitat, no? O sigui, al final, el govern o l'entitat central acabarà veient exactament en el que et gastes els diners, a qui envies els diners, el que tens, el que deixes de tenir. Les criptomonedes són completament privades. És a dir, tu pots tenir criptomonedes i tot és transparent, és a dir, tothom pot veure com es mouen els diners a través del blockchain, però ningú sap qui és qui. Per tant, hi ha privacitat, però hi ha transparència. En canvi, la CBDC és completament al contrari. No hi ha privacitat perquè el govern ho sap tot i tampoc hi ha transparència perquè ningú sap una mica com flueixen els diners. Llavors, jo crec que les dues són interessants. Al final, el món es guieix s'acabarà funcionant per les CBDCs, però jo crec que les criptomonedes no acabaran substituint, però sí seran una mica un actiu complementari. Sí, caldrà veure finalment com s'acaben regulant aquestes CBDCs, perquè s'ha parlat, doncs, això, de la caducitat dels diners, de que et diguin que els diners que tens aquí els has de gastar en aquest període o caducaran i desapareixeran, o els has de gastar en tal tipus de producte, o ja no pots comprar carn aquest mes, com que podrà estar tot absolutament monitoritzat, diuen, dirigir una mica les compres i, per tant, poder regular també la inflació, poder controlar una mica el creixement de l'economia. Per tant, les criptomonedes en aquest sentit es plantegen com un reducte de llibertat, perquè sembla que les CBDCs portaran més control. Per tant, veurem com acaba. Hem de seguir la regulació. Ara, si et sembla, m'agradaria fer-te un parell de preguntes un palet més personals, Oriol. Sí. La primera, a veure, Bitbavo, a tu en quina moneda et paga? A mi amb euros. Amb euros perquè, és una empresa regulada i, per tant, tot funciona com el sistema actual i al ser una empresa que està a Holanda, a Amsterdam, doncs funciona amb euros. I aleshores, tu, dels teus estalvis, perdona, aproximadament quin percentatge converteixes a criptomonedes per tenir una orientació de què fa una persona, diguéssim, amb coneixements? És a dir, fins a on se la juga? Un 10%, un 20%, un 30%? Sí, això ja és una... Cada un té una mica els seus nivells de risc, no? La gestió del risc, que se li diu. Però escoltant els economistes que a mi més m'agraden o els economistes dels més importants, com Ray Dalio, gent que realment es dedica molt a la inversió i diversificació, recomanen com a molt entre un 2 i un 5% tenir una inversió en criptomonedes.
Sí que és veritat que els joves tenen molta, molta més tentació en comprar criptomonedes versus altres actius, però sí que és veritat que és important sempre diversificar i no posar tots els ous a la mateixa cistella. Has dit que és una cosa molt de joves, tu ets molt jove, per tant la pregunta és, els teus pares fan servir Bitbavo? Els meus pares fan servir Bitbavo, abans utilitzaven un altre intercanvi, però com ja sabeu, fa 2 dies també Binance, Coinbase, que són una mica intercanvis d'altres països, estan sent investigats, doncs jo els vaig dir, aneu-vos a Bitbavo, que és un intercanvi segur, i al final doncs acaben confiant una mica amb el seu fill. Molt bé, veus? Això l'Oriol ho explica, està molt bé que ho expliqui. Clar, la diferència de que Bitbavo sigui un exchange regulat vol dir que n'hi ha d'altres que no. Aleshores, heu de mirar, per exemple, el que va passar... Ai, ara no me'n recordo el nom. FTX, Que està... FTX, Exacte, que estava registrat a les Bahamas, crec. Home, si sí, veieu que si veieu correcte, que està en un paradís fiscal i no està registrat i no està sí, controlat, es pot sí, sospitar que pot haver-hi un problema. Per tant, totalment, eh, totalment. I simplement mirar on està la sede de l'exchange i això ja ho diu tot. bé, m'alegro de saber que els teus pares ho fan servir. Això vol dir que la tecnologia comença a estar madura per a l'ús general i que la recomanes a la gent més propera. Això és bon senyal. I ara t'he de fer una altra pregunta, que és que preparant la web doncs, es recomana, on presentem Bitbavo, et van fer algunes preguntes. Què es pot fer amb les criptomonedes? Quins usos tenen les criptomonedes com a alternativa als monedes tradicionals? Tot això ho anirem publicant en els propers dies. I ens vas donar unes respostes extenses i molt ben fetes, d'acord? Però ens vam adonar que eren les respostes del ChatGPT, perquè després ho vam posar nosaltres i ho vam poder comprovar. Aleshores, això em provoca noves preguntes, que te les faig totes d'una tirada, no et molestis, eh? Vas fer servir el ChatGPT per respondre'ns per mandra d'escriure o perquè tu no sabies les respostes? Dic perquè això és un tema de confiança. I segon, a Bitbavo hi ha persones que hi treballen que realment saben què fan i ho controlen o està tot automatitzat? Sí. La primera pregunta, vaig utilitzar el ChatGPT? Sí, la veritat és que és una eina que jo l'utilitzo moltíssim per la meva feina també. Sí que és veritat que és una eina que no recomano utilitzar sempre i no és 100% acurada, però sí que d'alguna manera et dona una resposta més o menys guiada i a partir d'allà ja pots editar una mica. I la segona pregunta, perdona que et talli, no l'he acabat d'entendre molt bé. La segona pregunta és si a Bitbavo, diguéssim, si això és una cosa comú i les tasques estan automatitzades o hi ha personal, persones al darrere que hi treballen i que saben què fan, com i per què. Doncs principalment a Bitbavo tenim molts equips i la majoria són enginyers de software i realment estan darrere la plataforma mirant com funciona tot el tema de l'intercanvi, verificant les transaccions. Realment hi ha personal molt qualificat, hi ha empleats de més de 30 nacionalitats de tot el món i més que res perquè és un tema, un món molt nou i es necessiten experts molt qualificats en un tema en concret, per tant n'hi ha molt pocs. Llavors, sí que és veritat que veus que tothom està darrere les pantalles, però realment és gent real i poden utilitzar eines com el ChatGPT, però al cap i a la fi sempre necessites un cervell creatiu. Entén-me, jo això el xat GPT t'ho preguntava, no tinc res en contra de la intel·ligència artificial, en principi, igual que no tinc res en contra d'una torradora, però diguéssim, és una qüestió de confiança, saber que hi ha algú responsable, algú al control, que no està tot automatitzat, perquè, per exemple, els algoritmes de predicció financera han dut molts problemes. I m'agradaria saber que hi ha algú al darrere que pot parar la màquina o corregir-la. Sí que hi ha una empresa darrere que vigila una mica que tot funcioni correctament. En un Fantàstic. exchange descentralitzat sí que seria automatitzat. És tot escrit per codi i tot funciona de manera automàtica. Vale, aleshores, resumint, Oriol va ser mandra, no passa res. Escolta, tots tenim coses a fer i Bé, de vegades intentem anar a pressa, perfecte. ja ho entenc. Oriol, t'agraeixo molt que hagis estat aquí avui per explicar-nos una mica com funciona Bitbavo. Segurament haurem de parlar amb tu una miqueta més perquè aquest món de les criptomonedes és molt nou per la nostra comunitat i segur que sorgiran
més preguntes, més necessitat de formació, per tant, que sàpiga tothom que establim aquesta relació directa amb Bitbavo, que és l'exchange, la casa de canvi número 1 dels Països Baixos, que ofereixen 20 euros d'entrar per la gent que vagi a través d'11 recomana, per tant, podeu provar, podeu tafanejar, i si se us generen dubtes, ens pregunteu a nosaltres, pregunteu a Bitbavo, no us arrisqueu, 2 o 5% dels vostres estalvis, però sí, comenceu a entrar en aquest món de les criptomonedes perquè és una cosa que ens farà falta, més quan tinguem les CBDCs al damunt. Oriol, moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies, Toni. Que vagi molt bé el dia.